Hola, amics i amigues de Vitruvi. Avui us vull parlar del mindfulness. El mindfulness és un estat de la nostra ment, és un estat en el que vivim l'experiència sense jutjar-la, amb apertura i amb acceptació. Què vol dir això? Sense jutjar vol dir que no decidim no hem d'estar decidint si aquesta experiència és positiva, és negativa, és bona, és dolenta, és agradable, desagradable, és la que és. Amb apertura vol dir que estem oberts a tots els nostres sentits a viure aquesta experiència. I acceptació vol dir que acceptem el que hi ha. No vol dir que ens resignem, perquè si nosaltres considerem que hem de fer alguna cosa, la farem, però sí que acceptem el que hi ha. Per què és tan important això? Mireu, des de l'antiga Grècia ja hi havia filòsofs que parlaven perfectament de lo que era mindfulness, parlaven de totes aquestes aptituds que s'han de tenir per fer el mindfulness. I si això era important a l'antiga Grècia, imagineu l'important que és avui en dia amb aquesta vida que portem, que anem corrent a tot arreu, que mengem de pressa, que estem sempre fent alguna cosa, pensant, planificant, controlant tot el futur. Imagineu-vos l'important que és el poder parar, observar i llavors decidir el que volem fer. Per tant, us proposo que si voleu acompanyar-nos podem treballar mindfulness i pot ser molt interessant per tots nosaltres.